pasamos aquí a la parte de trabajo remunerado, en este caso. Hemos visto la parte del trabajo no remunerado, que nos va a presentar Elena Isás. Elena Isás es profesora del área de Derecho del Trabajo y de la Seguridad Social de aquí, de la Universidad Autónoma de Barcelona, y es miembro del grupo de investigación de los derechos de los trabajadores extranjeros y españoles y extranjeros, o sea, de todos, vaya, de todos los trabajadores, área del derecho del trabajo, del Institut d'Estudis del Treball, de aquí de la Universidad Autónoma también. Su último proyecto de investigación, que tiene que ver con lo que nos va a presentar hoy, es de I+D del Ministerio de Economía y Competitividad, que es el impacto de la normativa en el empleo de los trabajadores de edad. Nos vas a explicar de edad, qué es esto de edad, porque cuando leí el de esto de edad, pues bueno, todo el mundo tiene una edad, unos más que otros, pero de edad, que es alguna manera de, supongo, un eufemismo para hablar, decir. Así, la última publicación también sobre esta misma línea, que es All the Workers and Employment Policies, Which Role do the Social Partners Play?, que es precisamente de lo que trata la ponencia de hoy, la presentación de hoy, que és el papel dels interlocutors socials en les polítiques d'ocupació que afecten els treballadors d'edat. Doncs molt bé, mitja horeta tens. Perfecte, moltes gràcies. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies, bon dia a tothom. Bé, d'entrada entraré amb aquesta qüestió de la denominació, d'això de treballadors d'edat, que efectivament és molt eufemístic, però és una denominació que s'utilitza de manera bastant extesa perquè la dificultat principal està en fixar una edat, a partir de la qual el fet de que la persona ja no sigui jove, podem dir-ho així, doncs comença a tenir una repercussió en la seva trajectòria laboral i en la seva activitat en el mercat de treball. Sobre això, doncs, no hi ha cap consens establert. Cada vegada s'avança més aquesta qualificació de treballadors d'edat, moltes vegades, i si agafem un marc normatiu, doncs els 55 anys és una frontera que s'ha marcat durant temps respecte a algunes polítiques concretes, però hi ha altres en què es marca o es marcava una edat com eren els 52 anys, abans amb el subsidi de desocupació, una vegada finalitzada la prestació contributiva de desocupació, abans eren 52 anys, es va pujar a 55 anys posteriorment. Us comentaré després un document interessant i bastant desconegut en gran part perquè no s'ha implementat, aprovat pel govern espanyol l'any 2011, que és l'estratègia global d'ocupació dels treballadors de més edat, i s'identifica aquest col·lectiu amb els 55 i més, però després hi ha altres polítiques que fixen els 45 anys com a edat a partir de la qual es bonifiquen determinats contractes. Per tant, aquí hi ha una frontera difusa. I utilitzem, i en general en la literatura jurídica com a mínim, s'utilitza aquest concepte difús de treballadors d'edat. Bé, doncs, com es deia en la presentació, el que a continuació exposaré és l'estudi que hem fet sobre quin paper tenen els actors socials, quin paper tenen els interlocutors socials en precisament les polítiques legislatives i les polítiques públiques que afecten els treballadors de més edat, per simplificar, treballadors d'edat, més de 55, més de 50, més de 45 anys. Per tant, en definitiva, es tracta de veure en quina mesura els interlocutors socials, els sindicats i les organitzacions empresarials, efectivament intervenen en aquesta definició de polítiques i si intervenen amb quins resultats. D'entrada, us explico una mica el marc d'aquesta recerca, molt breument.
el projecte al qual feia referència en Pau en la seva presentació, l'impacte de la normativa d'ocupació sobre els treballadors d'edat. És un projecte que portem desenvolupant des de l'any 2014, estem en l'últim any, amb una pròrroga de quart any, dirigit pel professor Ricard Esteban, de l'àrea de dret del treball d'aquí de la Universitat Autònoma, i l'objectiu que tenia aquest projecte era fer un abordatge global de l'ocupació dels treballadors d'edat des d'una perspectiva essencialment jurídica. Ens proposàvem, per una banda, estudiar quin nivell de protecció dona l'ordenament jurídic als treballadors d'edat des del punt de vista de les mesures de dret del treball, des del punt de vista de mercat de treball, a la vegada que també veure quina era la regulació de les mesures de protecció social, perquè efectivament totes dues interactuen de manera important, amb la idea efectivament de plantejar també algunes propostes de modificació, de canvi, de millora. Dins d'aquest marc, jo m'he encarregat de específicament estudiar la intervenció dels interlocutors socials en aquesta definició, com us deia, de normes jurídiques i de polítiques públiques. Aquesta intervenció es produeix bàsicament a través d'un instrument que és el diàleg social o concertació social. Els juristes hi donem matisos als dos conceptes, però són qüestions molt menors i per tant moltes vegades s'utilitzen indistintament i jo utilitzo més el concepte de diàleg social, però bé, indistintament el de concertació social. És el principal instrument a través del qual els sindicats i les associacions empresarials poden participar, poden intervenir en la definició de marcs normatius i de polítiques públiques. Per contextualitzar una mica, molt ràpidament, simplement apuntar que el diàleg social, aquest intercanvi, el diàleg social pot consistir en un intercanvi d'informació simplement, pot consistir en una consulta als interlocutors socials per saber la seva opinió sobre una determinada matèria, pot consistir ja en una negociació de mesures concretes que puguin eventualment acabar formant part d'una llei. Aquest diàleg social no és obligatori a Espanya, hi ha altres països que han regulat el diàleg social i que han establert que el govern té l'obligació de consultar els interlocutors socials abans d'engegar qualsevol projecte en matèria socioeconòmica. És el cas de França, per exemple, al qual després també faré una referència breu, però en el cas d'Espanya aquest diàleg social no és obligatori. El que els 35, pràcticament 40 anys de trajectòria del diàleg social, el que ens mostren és que el diàleg social ha tingut una evolució molt irregular, una intensitat molt diferent en funció del moment polític i del moment econòmic, perquè precisament aquesta manca d'obligatorietat fa que el component polític i el component també de situació econòmica determinin molt fins a quin punt es practica o no es practica el diàleg social. Independentment dels diferents cicles de diàleg social que hem tingut, el que sí que podem dir, centrant ja en el tema dels treballadors d'edat, és que aquest tema ha estat molt poc tractat. Molt poc tractat, gens tractat en els cicles de poc diàleg social, però també molt escassament tractat en els cicles en els quals el diàleg social ha sigut una miqueta més intens. Per exemplificar, l'últim cicle de més intensitat del diàleg social que hem tingut ha sigut en el període 2004-2008, bàsicament la primera legislatura Zapatero. En aquell moment es va fixar com a objectiu que el diàleg social fos una pràctica habitual i que la normativa laboral i de seguretat social es discutís en aquests àmbits, amb participació dels sindicats i de les organitzacions empresarials, i el cert és que durant aquest període tenim molts resultats del diàleg social.
a principi de legislatura, el 2004, i també a principi de la legislatura de 2008, s'acorda entre el govern i els interlocutors socials un document d'objectius per tota la legislatura. És un document bastant extens i que, en el cas de la legislatura 2004-2008, s'acaba traduint en més d'una vintena d'acords concrets sobre matèries específiques, i el contingut d'aquests acords generalment s'acaba traslladant a normes, s'acaba traslladant a nivell legislatiu. Doncs bé, malgrat que hi hagi més d'una vintena d'acords, com comentava, el tractament dels treballadors d'edat és pràcticament inexistent. En aquesta declaració inicial de l'any 2004 es fa una referència genèrica, es diu que cal afavorir l'ocupació dels treballadors d'edat avançada, sense més, però després aquesta declaració no s'acaba concretant en res. Això és potser encara més sorprenent o potser encara denota d'una manera més clara la falta de sensibilitat que durant molt de temps hi ha hagut respecte a les problemàtiques dels treballadors de més edat en el mercat de treball en la declaració de l'any 2008. L'any 2008, seguint la mateixa mecànica, s'aprova a principi de legislatura una declaració pel diàleg social en el qual es fixen els objectius de la legislatura. És una declaració que té un recorregut molt diferent de la de l'any 2004, perquè l'any 2008 ja de seguida s'inicia la crisi i la pèrdua massiva d'ocupació i per tant això evidentment trastoca tots els objectius, però fins i tot aquesta declaració de l'any 2008, que ja es fa en un context en un context de recessió en el qual la pèrdua d'ocupació comença a ser molt notable, doncs en aquesta declaració no hi ha un tractament específic dels treballadors d'edat. Es parla a nivell general de fixar com a objectiu primordial l'ocupació, objectiu primordial de la legislatura, mantenir l'ocupació, la permanència dels treballadors en el mercat de treball, el ràpid retorn dels treballadors que haguessin ja sigut expulsats en aquell primer moment del mercat de treball, l'adequada protecció social d'aquells que perdin la seva feina, però no hi ha cap mena de previsió de mesures específiques respecte als treballadors d'edat. Em sembla que això és prou significatiu, com deia, d'aquesta falta de sensibilitat durant molt de temps. L'únic, i de fet, en tota la trajectòria de diàleg social, al llarg de molts anys, només podem identificar un únic resultat realment significatiu en matèria de treballadors d'edat, i aquest es produeix l'any 2011. L'any 2011, d'entrada, primer, els interlocutors socials arriben a l'acord social i econòmic, és un acord complex que està format per 3 acords diferents. Un d'ells és l'acord sobre polítiques actives d'ocupació. En aquest acord sobre polítiques actives d'ocupació, els sindicats majoritaris, comissions obreres i UGT, les organitzacions empresarials COI i CEPIME, amb el govern, acorden i diuen, llegiré literalment, per millorar la situació laboral dels treballadors d'edat és necessària una visió integral de les polítiques públiques. Això és la primera vegada que es diu, l'any 2011, i en aquest sentit es fa una crida al govern que no participava, crec que abans he dit acord tripartit amb participació del govern, el govern no participa en aquest acord de l'any 2011, es fa una crida al govern perquè aquest dugui a terme una iniciativa de prendre mesures amb aquesta visió integral, amb aquesta visió global de l'ocupació dels treballadors d'edat. Es demana que aquesta iniciativa del govern es faci prèvia consulta, prèvia negociació amb els propis interlocutors socials. I, de fet, el govern recull aquesta demanda i en la llei de reforma de la Seguretat Social que s'aprova a l'estiu de l'any 2011 es compromet el govern a adoptar aquesta estratègia global amb l'objectiu de fomentar la retenció dels treballadors de més edat en el mercat de treball, d'entrada en els seus llocs de treball,
i també promoure la reinserció laboral d'aquells que hagin sigut expulsats del mercat de treball, que hagin perdut el seu lloc de treball en els últims anys de la seva vida laboral. Aquesta és la crida que fa és la crida que feien els interlocutors socials, però que recull el propi govern, ho incorpora en l'exposició de motius de la llei de reforma de la Seguretat Social i finalment al novembre del 2011 s'acaba aprovant aquesta estratègia global d'ocupació dels treballadors de més edat. És una estratègia que inicialment està pensada per ser executada en el període 2012-2014, però si ens fixem en les dates, la pròpia estratègia s'aprova ja en les últimes setmanes de govern socialista, s'aprova molt poques setmanes abans de les eleccions generals de novembre de 2011, en el qual el Partit Popular torna al govern. El resultat d'això és que, ja per avançar, abans d'entrar en alguns continguts d'aquest acord, que certament són interessants i crec que val la pena detenir-s'hi una mica, però ja d'entrada dir que aquesta estratègia es va quedar en un calaix directament. No es va arribar a executar absolutament cap de totes les mesures que estaven incloses en l'estratègia. Per tant, ja d'entrada dir això. La conclusió, per tant, serà que els interlocutors socials poca participació han pogut tenir en les mesures que afecten aquests treballadors, perquè és que, de fet, pràcticament no hi ha mesures específiques, no hi ha hagut fins ara mesures específiques que afectin aquest col·lectiu. Però de totes maneres sí que és interessant veure una mica quin és el contingut d'aquesta estratègia, perquè era prometedora. Quan es va aprovar a final de 2011, doncs ens va semblar ja molt interessant, perquè era la primera vegada que a Espanya s'intentava abordar seriosament i no de manera absolutament puntual la problemàtica de les dificultats dels treballadors de més edat per mantenir els seus llocs de treball per circumstàncies molt diverses i també la problemàtica del retorn a l'ocupació una vegada per la circumstància que fos aquestes persones perdien el seu lloc de treball. En aquest sentit, l'estratègia 55 i més es basa en 4 grans objectius que es corresponen a 3 eixos de mesures, d'accions concretes, de mesures a prendre. Els 4 grans objectius són, en primer lloc, elevar la taxa d'ocupació i reduir la desocupació dels treballadors d'edat. En segon lloc, afavorir el manteniment del lloc de treball. En tercer lloc, millorar les condicions de treball dels treballadors de més edat i, finalment, afavorir la reincorporació del mercat de treball una vegada s'ha perdut la feina. Com deia, els 4 objectius es traslladen en aquest document de l'estratègia en tres eixos corresponents, accions relacionades amb el manteniment del lloc de treball per aconseguir el manteniment del lloc de treball, accions relacionades amb la millora de les condicions de treball i, finalment, accions per la reincorporació al mercat de treball i respecte a la protecció social. En realitat, el que fa l'estratègia és, per una banda, fer un compendi de totes les mesures ja existents i sí que és cert que en els eixos 1 i 3, el que fa referència al manteniment del lloc de treball i el que fa referència a la reincorporació i a la protecció social, no hi ha propostes excessivament innovadores. Bàsicament el que es fa és recollir aquelles diferents mesures que ja existeixen. En relació a l'eix 1, propostes relacionades amb el manteniment de treball, bàsicament es fa referència a les bonificacions pel manteniment del lloc de treball de persones a partir d'una determinada edat, bonificacions en les cotitzacions a la Seguretat Social, aquesta mena de mesures. I, en canvi, sí que l'estratègia aporta algunes propostes més innovadores en l'eix 2, en el que fa referència a la millora de les condicions de treball. Perquè, clar, són molts els factors que fan que els treballadors d'edat siguin un col·lectiu amb especials dificultats en el mercat de treball, però aquestes dificultats es manifesten de diverses maneres. Hi ha
hi ha un element de discriminació en l'accés al mercat de treball i de discriminació també en la sortida en supòsits d'acomiadaments col·lectius per causes econòmiques. Hi ha també una problemàtica però associada a les possibilitats efectives de mantenir l'activitat amb determinades exigències conforme es van acumulant anys i també en funció de l'activitat laboral, evidentment amb diferències molt grans respecte a l'activitat, però en tot cas sí que també es posa de manifest que moltes vegades les pròpies condicions de treball representen un obstacle per poder mantenir aquesta activitat. I aquí sí que en la millora de les condicions de treball tenim algunes iniciatives interessants. Destacaríem sobretot aquelles que fan referència al temps de treball i a la seguretat i salut laboral. Hi ha algunes propostes a l'estratègia en matèria de temps de treball que no s'havien plantejat fins al moment, com per exemple la reducció de la jornada de la qual es parlava fa un moment, en unes circumstàncies determinades, també la possibilitat d'introduir reduccions de jornada a partir d'una determinada edat per facilitar el manteniment del treballador en el lloc de treball, per disminuir la càrrega que l'activitat laboral suposa. Aquesta proposta anava a l'estratègia 55 i més acompanyada d'una proposta també de prestació social, de prestació de seguretat social que pogués compensar la pèrdua d'ingressos que suposaria la reducció de jornada, perquè estava formulada com a reducció de jornada amb reducció de salari, evidentment. Per tant, això perquè fos factible necessita també d'un acompanyament en matèria de protecció social i també estava previst en aquesta proposta de l'estratègia. I l'estratègia també parla d'accions encaminades a la modificació de l'organització del treball en les empreses per tal de facilitar el manteniment de l'activitat, i aquestes accions de reorganització es centraven en torns de treball, descansos, horaris de treball, ritmes de treball, és a dir, la possibilitat d'introduir tota una sèrie de mesures per facilitar aquest acompanyament en els últims anys de vida laboral, que evidentment no són necessàries en totes les ocupacions, però que sí que ho són en moltes. Altres propostes també destacades en matèria, en aquest cas de seguretat i salut laboral, es posa molt èmfasi en l'estratègia 55 i més en la necessitat de contemplar l'edat com un factor en les avaluacions de risc laboral. Jo, la veritat és que no soc experta en prevenció de riscos laborals, però pel que sé no és un factor que moltes vegades es tingui en compte en les avaluacions de risc que fan les empreses i que evidentment té el seu impacte i per tant posar molt més l'èmfasi en aquestes qüestions. Per tant, globalment podem dir que aquest document, en el qual hi havien participat els interlocutors socials, perquè és un document que aprova el govern, però que parteix d'una negociació, d'una participació de sindicats i organitzacions empresarials en la seva elaboració i en la determinació dels objectius. Era un document prometedor, interessant, que no incorporava accions molt concretes, tot i que algunes tenien un grau de concreció que Déu-n'hi-do pel que acostumen a ser aquesta mena de documents, però que la cosa es va quedar aquí. Aquesta expectativa va quedar absolutament truncada, no s'ha executat en cap mesura. No és que hi hagi hagut una execució deficient o molt limitada, sinó que no s'ha executat absolutament res de tot el que estava previst en aquest document. Clar, partint d'aquí, si no s'executen les mesures,
doncs, els interlocutors socials, evidentment, no poden participar. Això no hi ha cap mena de dubte. Per tant, un àmbit en el qual es preveia que hi podia haver una ampliació de les funcions participatives de sindicats i d'organitzacions empresarials, finalment ha acabat quedant en no res. En aquest punt, sense extendre'm gaire, volia introduir un element de comparació amb França, perquè quan vam fer aquest estudi vam col·laborar amb companyes de la Universitat de Toulouse-Capitol que han participat en el projecte de recerca, i un dels elements a comparar que vam utilitzar va ser precisament el del diàleg social i veure si a França la situació és més o menys equivalent o han portat de manera diferent aquest tema. I la conclusió a la qual vam poder arribar és que les diferències són significatives. Són significatives en el sentit de que a França, d'entrada, la problemàtica relacionada amb els treballadors d'edat i el mercat de treball ha estat en el focus de l'atenció tant per part dels poders públics, sobretot, com també dels interlocutors socials de manera molt més marcada que aquí. I, d'altra banda, en part com a conseqüència d'això, i en part també perquè tenen un sistema diferent de diàleg social, doncs la participació també ha sigut molt més intensa. A França és un dels països que, com deia abans, tenen un diàleg social obligatori marcat per llei. Des de fa aproximadament uns 10 anys es va introduir una modificació legislativa en la qual s'establia que en totes les iniciatives en matèria sociolaboral que prengués el govern, calia que prèviament a que el govern porti el projecte de llei al Parlament, calia reunir els sindicats i les organitzacions empresarials més representatius, presentar-los la proposta, presentar-los quina línia volia portar el govern amb aquella modificació normativa i donar la possibilitat de que els interlocutors socials negociïn sobre aquella matèria. De fet, el funcionament, més que una consulta, és que el govern prepara un projecte, el presenta als interlocutors socials, els interlocutors socials tenen la capacitat de demanar un temps de negociació per seguint unes línies que marca el govern, perquè el govern els entrega un document amb els objectius que pretén assolir. Realment és un diàleg social molt més marcat que el que tenim aquí. El diàleg social que tenim a Espanya és molt més obert. D'entrada és un diàleg social en el qual ja d'inici participa el govern, normalment, no sempre, però normalment és un diàleg social, sindicats, organitzacions empresarials i govern. A França és un diàleg social bipartit, organitzacions sindicals, organitzacions empresarials, però el govern està darrere marcant de manera molt clara els objectius. En tot cas, sí que aquest sistema força a que si els propis interlocutors socials no tenen la iniciativa sobre una determinada matèria, hi hagi negociació a iniciativa del poder públic. Evidentment, clar, això es produeix quan el poder públic té iniciativa en aquella determinada matèria. I efectivament ha sigut així perquè a França, sobretot en un període 2005-2010, es va posar molt èmfasi en aquesta qüestió per part del propi govern. Per tant, la comparació no és directa. Efectivament, si aquí el govern s'hagués preocupat de la matèria, també hi hagués hagut participació dels interlocutors socials. En tot cas, amb el seu esquema, el resultat que va donar és prou interessant. D'entrada, l'any 2006 ja van tenir un acord nacional interprofessional sobre l'ocupació dels treballadors d'edat. És un acord entre sindicats i organitzacions empresarials, però com deia, amb el govern a darrere fixant determinats objectius, i el govern immediatament, després que s'assoleixi aquest acord, reprèn la iniciativa i aprova un Pla Nacional d'Acció per l'Ocupació dels Treballadors d'Edat, a ser executat en el període 2006-2010. Aquest pla d'acció té objectius concrets i algunes accions concretes. La diferència entre el pla francès 2006-2010 i l'estratègia espanyola 55 i més
és d'una doble naturalesa. Per una banda, el Pla Nacional a França, les mesures que preveu realment són més concretes que les de l'Estratègia 55 i per una altra banda la gran diferència és que el van executar i que efectivament entre els anys 2006 i 2010 doncs, el govern va tenir totes les iniciatives necessàries per executar aquest pla. Per exemple, hi havia algunes mesures que no depenien dels interlocutors socials, sinó que requerien la pròpia intervenció de les autoritats públiques. Per posar algun exemple concret, el pla preveia que es prenguessin mesures per adaptar els últims trams de la carrera laboral per poder facilitar aquest allargament, allargament o simplement a l'arribar en condicions a l'edat legal de jubilació. A França tenien un objectiu molt clar, que era fer retrocedir l'edat real de jubilació, perquè la diferència entre l'edat legal de jubilació i l'edat real de jubilació era molt més gran que el que tenim a Espanya, perquè la normativa els oferia moltes més possibilitats de prejubilacions, de jubilacions anticipades, i ells tenien com a gran objectiu retrasar l'edat real de jubilació, i aleshores, entre altres coses, per aconseguir aquest objectiu, prenen mesures de flexibilització de la jubilació gradual. A Espanya la jubilació gradual ha tingut una normativa, una regulació molt fluctuant, molt contradictòria, i això també acaba tenint una repercussió en la pràctica. En aquell cas, ells tenien una legislació molt més permissiva en aquest sentit i tenen un objectiu molt clar, es prenen mesures i efectivament acaben aconseguint una aproximació de l'edat real de jubilació a l'edat legal de jubilació. És també interessant que, per exemple, l'any 2009 es va aprovar, el Parlament francès va aprovar l'obligació que les empreses negociessin triennalment un acord col·lectiu d'empresa que inclogués un pla d'ocupació dels treballadors de més edat. És una obligació de totes les empreses a partir de 50 treballadors. És una obligació acompanyada de sancions, perquè moltes vegades les lleis fan crides a la negociació col·lectiva, però que no té cap mena... Són crides que no hi ha conseqüències si no s'executen efectivament. En aquest cas hi havia sancions econòmiques i, a més, el govern marcava de manera molt precisa el contingut d'aquests acords. Hi havia objectius quantificats de manteniment de l'ocupació dels treballadors de més edat, objectius quantificats de contractació de treballadors d'edat, per tant, amb bastanta precisió. És veritat que l'activitat en aquest sentit es produeix sobretot entre els anys 2005 i 2010, a partir de llavors el tema ha quedat més estancat, és veritat que hi ha moltes mesures que ja estan preses i que estan funcionant, i l'única cosa que s'ha fet a França a partir d'aquest moment és aquest acord nacional interprofessional del contracte de generació, que va ser la mesura estrella del govern Hollande quan va entrar fa pràcticament 5 anys i que sembla que no ha sigut gaire exitós. De fet, les mesures anaven més encaminades als treballadors joves que als treballadors d'edat, però tampoc és un contracte que hagi tingut un resultat gaire positiu pels estudis que estan fent fins al moment a França. En conclusió, i en 2 minuts comentaré molt breument una altra qüestió relacionada, però en conclusió crec que el que es pot dir és que el diàleg social en aquesta matèria és important, els interlocutors socials fins al moment han tingut una participació molt escassa, les iniciatives també per part dels poders públics han sigut molt escasses i crec que és una matèria que s'hauria d'abordar per part dels poders públics i que s'hauria d'abordar amb participació dels sindicats i de les organitzacions empresarials. Per acabar ja, voldria també fer referència a una realitat diferent però relacionada, i és el sorgiment de nous actors que no són els clàssics sindicats o organitzacions empresarials
actors que volen participar també en la regulació i en la determinació de polítiques públiques en relació als treballadors de més edat. I estic parlant bàsicament de les associacions de desocupats grans, de desocupats d'edat, que van començar a sorgir a partir de l'any 2011, se'n van crear bastantes en els anys 2012-2013, en el moment àlgid de la crisi, de la pèrdua d'ocupació per part dels treballadors, per part de tothom, però molt significativament per part dels treballadors de més edat. Són associacions que sorgeixen a nivell local. La primera va sorgir a Santa Coloma de Gramenet, n'hi ha a l'Hospitalet, n'hi ha a moltes altres, a Terrassa, a moltes altres ciutats, i són un fenomen nou perquè ells sorgeixen amb una finalitat, entre d'altres, una finalitat primordial d'ajuda mútua en la cerca d'ocupació, etc., però també amb una finalitat d'interactuar i d'interlocutar amb l'administració local i de, per una banda, fer arribar les seves reivindicacions com a col·lectiu, però per una altra banda, no només això, sinó també participar, influir en les polítiques d'ocupació a nivell local, participar en els consells locals d'ocupació, en tots aquells organismes que es creen per tractar aquesta matèria a nivell local, i el cert és que és una realitat interessant, és una realitat que també hem estudiat, perquè jurídicament és una mica difícil trobar-li l'encaix, però és una realitat que no es pot desconèixer. És molt legítim que aquests col·lectius s'agrupin i també pretenguin participar. Les vies de participació poden ser o no ser les mateixes que les que utilitzen els interlocutors socials clàssics. Hi ha aquí un debat de com articular aquesta participació i és una realitat nova que no coneixem gaire en altres sectors. Sí que hi ha un cert associacionisme també en el cas del sector de la discapacitat, de treballadors discapacitats, però no en d'altres. I és una realitat també a tenir en compte i que potser també pot donar peu a un cert debat. Amb això ho deixo i estic oberta a qualsevol pregunta, evidentment, o reflexió que pugueu fer arribar. Moltes gràcies.